Nova jornada històrica a Santa Eulàlia. Després del referèndum de fa una setmana, l'aturada de país de dimarts va deixar el municipi sense l'activitat habitual. La mobilització que havia convocat la taula per la democràcia després de les càrregues policials de l'1 d'octubre contra ciutadans que van anar a votar es va notar i força a tot el poble des de bon matí. Les quatre escoles van tancar les portes i el Consell Comarcal va suspendre el transport escolar. A l'escola La Sagrera i a l'escola Bressol L'Alzina, un cartell anunciava a les famílies una decisió que durant la tarda de dilluns ja s'havia fet arribar a través de correu electrònic o via xarxes socials. Al Rieral, l'escola Ronçana també havia comunicat el seguiment de l'aturada a través d'internet. Alhora havia fet una nota a la cartellera d'avisos i aquesta pancarta contra la violència penjava de l'edifici de direcció. A secundària, cap professor i cap alumne a l'institut. La Mancomunitat va decidir tancar dimarts tots els seus serveis, inclosos el Servei d'Ocupació i l'Escola de Música. La imatge de la carretera de Barcelona a les 12 del migdia no era la d'un dia feiner. Poc trànsit i parades de bus buides. La Generalitat va decretar els serveis mínims amb un 50% dels trajectes habituals. Aquella hora el comerç tampoc funcionava. La majoria dels establiments i serveis adherits a Ronçana Comerç Actiu van abaixar persianes, alguns amb cartells a la porta ben significatius. La mateixa situació a l'ambulatori del Rieral. Els treballadors van secundar l'aturada de país i les urgències s'atenien al cap de la Cruïlla, a Lliçà d'Amunt. Els equipaments municipals, com el pavelló, el camp de futbol o la fàbrica, que dos dies abans havia estat escenari del referèndum, tampoc van obrir. A les portes d'accés, cartells també subratllant-ne el motiu i el mateix a l'Ajuntament. A la seva pàgina web, el consistori subratlla que, davant l'agressió dels drets fonamentals dels catalans i com a resposta de les actuacions violentes de la Guàrdia Civil i Policia Nacional, se sumava a la convocatòria de la taula per la democràcia. Al polígon Can Magre, algunes empreses van decidir obrir, tot i que l'activitat d'un dia normal es va veure alterada. Portes tancades al bar Arc de Sant Martí i carrers buits, sense cotxes, també donaven fe del seguiment d'una aturada històrica a Santa Eulàlia.